Apple Pie és un projecte que hem engegat aquest estiu nosaltres, de Grab Apples, amb altres grups, i consistia en que els grups feien versions de les nostres cançons i nosaltres feien versions de les seves. I bueno, fins ara era secret, ara ja no, sorpresa, i bueno, esperem que us agradi i aviam què us sembla i ens aneu comentant.